Sí, hola. Bona vesprada. Realment és un honor estar així davant de vosaltres. És un honor que Almogàvers i Compromís ens hagin invitat a parlar de la situació lingüística i educativa així al País Valencià. Ha sigut un plaer també escoltar els que han intervingut abans, escoltar el seu optimisme, la seva il·lusió. Nosaltres també tenim molta il·lusió, però no sé si l'optimisme és exactament el mateix respecte al tema de la situació de la llengua i al tema de la situació educativa. Jo parlaré sobre el tema de la llengua i els he de dir que alguna de les coses que diré segurament no vos agradaran, però també és de veres que al capdavall conèixer la realitat és important per poder avançar i poder canviar. En la meva intervenció parlaré d'una situació actual inacceptable, d'alguns culpables i de la necessitat d'un canvi de direcció en aquest món. Parlaré en primer lloc de la competència en valencià a hores d'ara, així al País Valencià, com hem arribat a aquesta situació. Per tant, podeu imaginar que és una situació bastant difícil. Parlarem de la culpa dels que manen, parlarem una miqueta també de la nostra culpa, intentarem aclarir la situació político-lingüística del País Valencià, donarem algunes raons per les quals hem de lluitar fins a la mort per la nostra llengua i després donar algunes petites indicacions de com passarà l'acció. Senzill. Primer, és curiós, a pesar de no sé, tindre una percepció tan optimista, des d'ací la Pobla, vivim a la Pobla, sentim valencià tots els dies, el valencià és un present al carrer, etc. Però la realitat pura i dura és que amb dades del 2015 al País Valencià els valencianoparlants que naixen de famílies valencianes i tenen com a primera llengua el valencià són només el 22,6%. En castellà el 72% i el 5% el 83% i ara el 49%. Hem baixat quasi a la meitat. Si mirem ara com s'usa el valencià, les persones que usen el valencià com l'usen, ens adonarem que s'usa majoritàriament a casa, 31,6%. Amb els amics el 27%, al carrer el 22% i en grans superfícies el 17%. Per què diu grans superfícies? Per què això? El que t'està dient és que és una llengua que es parla més a casa i a mesura que vas eixint de l'àmbit familiar i arribes a llocs impersonals com pugui ser el Corte Inglés, en grans superfícies, l'ús del valencià minva moltíssim. La conclusió que hem de traure de totes aquestes xifres és absolutament clara. El valencià en aquests moments, i per unes causes que veurem ara mateix, és una llengua que ha anat minvant el seu ús, la gent cada vegada la coneix menys, la gent la parla cada vegada menys i l'únic que salva de la debacle és el tema de la lectura i escriptura. Es poden fixar en el que el 37,4% sap parlar el valencià i el sap llegir el 31%, és a dir, quasi tanta gent sap llegir com el parla. Això vol dir que les habilitats de llegir i escriure són habilitats que han augmentat moltíssim, però és per causa de l'escola. És a dir, en els àmbits acadèmics, escolars i cultes, el valencià va avançant moltíssim i tanmateix, per a la gent plana del carrer, el valencià, en certa manera, va retrocedir. Què passa? Que el valencià té alguna maledicció? Està maleït? Té cap problema? Hi ha culpables? Això és el que m'agradaria a mi comentar ara mateix. Una llengua, evidentment,
necessita que la parlen, que la usen, que l'escriguen i necessita estar en totes les activitats comunicatives de la nostra societat. El valencià ha tingut fins ara aquestes possibilitats? Jo vos diria que no. Per exemple, l'administració autonòmica i municipal. Què ha passat? L'administració, la Generalitat Valenciana, va treure la llei d'ús i ensenyament del valencià l'any 1983 i era una llei que ja bàsicament era insuficient, però a més, llevat de la part d'educació que es va anar implantant a poc, en la part de polítiques lingüístiques dins de la societat no es va fer absolutament res i de fet en tots els anys que ha governat diguem-ne el PP s'ha fet no res perquè fa a l'extensió de l'ús del valencià dins de la societat. És més, ni dins de l'administració educativa autonòmica ni dins de les administracions municipals s'ha garantit mai l'ús normal del valencià com a ús prioritari, sinó al contrari. S'ha garantit sempre l'ús del castellà, però no el del valencià. Pel que fa als polítics, l'ús del valencià ha sigut absolutament mínim, no solament a les Corts i en els àmbits legislatius, sinó fins i tot quan es sents en mítings, en entrevistes, a la ràdio, quasi mai parlen en valencià. Però és que, a més, quan parlen en valencià, parlen un valencià tan deplorable que valdria més que continuaren parlant en castellà. Sí que és de veres que en aquests moments, d'ahir pot ser bé la il·lusió, hi ha un canvi en els plantejaments, hi ha els polítics joves, els polítics que en aquests moments estan governant, es nota l'afany per parlar sempre en valencià i sobretot, que encara és més agraït, per parlar un valencià autènticament de qualitat. Perquè fa els mitjans de comunicació no diré res perquè crec que avui s'han dit moltes coses i molt interessants, però sí que és de veres que cal dir que Televisió Valenciana, Canal 9, Televisió Valenciana, a banda de la seva falta de qualitat i de la desafecció que va tenir del públic, és a dir, tenia un model de llengua absolutament inacceptable, col·loquial, rural, degradat, però a banda, a més d'això, és a dir, els locutors i els professionals que dirigien els programes realment no tenien cap interès a parlar bé el valencià i és més, moltes vegades feia la impressió que el que volien era realment no sé, l'adhesió de la gent més inculta parlant un valencià lamentable. Ara, com hem vist esta vesprada, realment les coses canviaran. Hi ha una eclosió de mitjans de comunicació diguem-ne que estan utilitzant el valencià quasi en la seva totalitat, gent jove, gent amb ganes de fer coses i esperem que jo estic pràcticament segur que el model lingüístic de la nova televisió valenciana serà un model digne. Del sistema educatiu parlarà molt més Vicent Moreno, però sí que és de veres que he de dir que després de 25 anys, 30 anys de la llei d'ús, només el 30% de les escoles del País Valencià estan fent un ensenyament en valencià. Per tant, també del sistema educatiu s'ha exclòs el valencià, diguem-ne, de tot l'itinerari curricular. Per moltíssimes raons, però entre altres qüestions, perquè l'escola concertada i l'escola privada, bàsicament en mans de l'Església i de grups de poder, s'ha convertit en una barrera absoluta a la presència del valencià en el sistema educatiu. Les elits valencianes, què dir de les elits valencianes? Ja des del segle XV van abandonar la llengua i així han continuat fent, però l'abandó de la llengua ha anat avall, és a dir, primer la gran burgesia valenciana ja vol saber res del valencià, però les capes mitjanes de les grans ciutats i fins i tot diguem-ne aquestes classes mitjanes baixes que en certa manera assumien encara el valencià com a llengua d'acció també l'han estat abandonant.
important, sobretot en les grans ciutats. A més, tot això s'ha convertit en una espècie d'ideologia político-lingüística, de la qual ara parlarem, que s'ha imposat en els mitjans de comunicació, s'ha imposat en la política, en els programes electorals, de manera que el valencià ha estat exclòs, bàsicament, de totes les funcions pròpies d'una llengua moderna, que són les funcions prestigioses dels mitjans de comunicació, de la política, de la judicatura, etc. No parlaré de cossos de l'Estat, a tot el món li tremola una miqueta a l'esquena quan ha de parlar amb un policia i ha de parlar en valencià o ha de parlar amb qualsevol d'aquestes persones, perquè tots els dies estan eixint casos en els periòdics en els quals realment els problemes venen, diguem-ne, un darrere l'altre. Pel que sembla, el conseller Marsà va fer un pacte amb el delegat del govern, el senyor Moragues, per a fer cursos de valencià per a la policia, però el senyor Moragues es veu que no té diners i aquests cursos, encara que els professors estan preparats, aquests cursos no es podran fer. Pel que fa a la justícia, és un altre punt en el que és complicat, perquè la pròpia consellera de Justícia va dir que usar el valencià era un dret però no era una obligació. I és complicat per una raó molt senzilla, és dir, una persona que està al front del Departament de Justícia hauria de saber que si al País Valencià hi ha dues llengües oficials i parlar valencià, o sigui, usar valencià és un dret i no una obligació, com puc exercir jo el meu dret a parlar valencià si el que m'escolta no té l'obligació de saber-lo? Aleshores és molt complicat. El tema és que així al País Valencià, si tots hem de tenir drets i obligacions, tots els funcionaris, siguin de justícia o del que siga, han de conèixer les dues llengües. I això és la realitat. Com veiem, el valencià, la seva història és de misèria absoluta, exclosa de tots els àmbits i funcions socials, i per tant no és estrany que aquesta falta de presència social genere una sèrie de maneres de pensar en les persones d'arreu. Quines són aquestes maneres de pensar? Molt senzillament. El primer que res són actituds negatives davant de la llengua. És dir, un sociolingüista, Brauli Montoya, a la Universitat d'Alacant, va fer una recerca entre els pares dels xiquets que porten els fills a escola. I es va preguntar, es va fer una sèrie de preguntes i les conclusions a què va arribar és que els pares pensaven, i quan dic els pares i les mares em refereix no solament als pares i les mares, sinó a la societat en general, que el valencià era una llengua pobra, incapaç de servir per a les funcions bàsiques d'una llengua, com és, per exemple, ensenyar les assignatures tècniques i científiques complexes que es fan a l'escola o a l'institut. A banda, aprendre valencià entrebanca la possibilitat d'aprenentatge del castellà i d'altres llengües estrangeres. És a dir, aprendre l'anglès no entrebanca res, però aprendre valencià entrebanca l'adquisició de les altres llengües. I després que el valencià al capdavall és poc útil per el progrés educatiu, personal i professional. És a dir, totes les llengües són absolutament igual i totes les llengües serveixen per a tot el que serveixen les llengües de cultura. El problema és quan tu no t'ho creus, quan al final t'han imposat una manera de pensar en què tu això ja no t'ho creus. Què és el que passa? Que això provoca una baixa estima per la llengua. Quin és el primer signe, el més important entre els usuaris, entre nosaltres? Un és la falta d'interès per a parlar bé una llengua. Hi ha coses absolutament increïbles. En un poble com la Pobla Llarga, per exemple, tot el món sap com es diu el suc d'una fruita. I a la Pobla Llarga no hi haurà ningú que no sàpiga que és una poma. Però tu pots anar a la botiga i sentir «dona'm un zumo de manzana».
això és complicat. Com s'ha arribat a aquesta situació? Simplement perquè realment no hi ha... La llengua no és una cosa que t'estimes, no és una cosa que valores. No entens que la llengua és un instrument cognitiu d'elaboració del pensament, no solament de comunicació, sinó d'elaboració del pensament, de treball cognitiu. Aleshores, a tu és absolutament indiferent la llengua que parles. Aquest és un dels problemes, perquè després, quan eduques els fills i els eduques en valencià, els estàs educant mitjançant un instrument cognitiu, diguem-ne, simplificat, un instrument cognitiu que no permet el desenvolupament intel·lectual ni els codis elaborats que després són tan importants per a l'aprenentatge de la lectura i escriptura i l'adquisició dels coneixements a l'esport. Per tant, és una de les qüestions que caldria que reflexionàrem una miqueta perquè és un element molt important. Una altra qüestió és canviar el castellà, una manifestació més d'aquesta baixa estima per la llengua, és com canviem el castellà en un 3 i no res. És més, moltes vegades veus a la gent i sembla que està esperant un motiu per a canviar el castellà. És dir, i quan li preguntes, ai, i per què li has parlat a aquesta persona en castellà? Ai, és que és de bona educació, seria de mala educació no parlar-li en castellà, però de bona persona, si este senyor o esta senyora viu 40 anys així al País Valencià, no serà de més mala educació que aquesta persona no hagi après la nostra llengua en 40 anys que ha tingut de temps. És dir, això són realitats que demostren que no valorem les nostres coses, no valorem la nostra llengua. Després hi ha una altra qüestió que els sociolingüistes encara estan pensant com és possible, i és que nosaltres parlem amb una persona que ve de fora, pot ser anglesa, pot ser alemanya, xinesa o vietnamita, immediatament parlem en castellà. Vejam, poden passar dues coses. Que aquesta persona sàpiga valencià i, per tant, el més interessant és parlar-li en valencià i que no en sàpiga ni valencià ni castellà i aleshores torna a parlar-li valencià i almenys que tinga l'interès i la curiositat de veure quina llengua li parles. Això a Catalunya, que s'estan fent estudis sobre aquest tema, està passant una cosa. Moltes persones que realment volen aprendre català i que volen integrar-se en la societat es queixen que la gent només es sent que tenen un accent una mica diferent i immediatament es parla en castellà. Totes aquestes qüestions són qüestions que acaben en dues conseqüències que són absolutament nefastes. Una, que en moltes famílies es deixa de transmetre la llengua als fills, que és una de les qüestions més perilloses que hi ha per a una llengua, perquè una llengua decau en el seu ús si els pares no la transmeten als fills i si no hi ha persones d'altres llengües que no aprenen aquesta mateixa llengua. Per tant, així al País Valencià no solament els polítics, no solament els qui manen tenen la seva culpa a l'hora de matar una llengua, sinó nosaltres moltes vegades per ignorància o perquè no estem conscienciats estem permetent que la nostra llengua, una llengua de cultura tan magnífica, estiga passant els tràngols que està passant. Sí que és de veres que tot això requereix, evidentment, un canvi en la política, un canvi en l'actitud de la gent, però sobretot un canvi en les polítiques lingüístiques que s'han de dur al País Valencià per tal de renovar, per tal de canviar aquesta davallada que està patint el valencià. El que necessitem és una política lingüística que promova l'aprenentatge i l'ús del valencià en tots els àmbits socials, econòmics, culturals, mediàtics, etc. Però la qüestió és més fàcil de dir que de fer perquè el País Valencià no té una unanimitat respecte a com abordar aquest tema. En realitat, tots els valencians no tenen una mateixa opinió
sobre què és el valencià i sobre quin ha de ser el seu paper dins d'una nova societat valenciana amb un projecte. Molts he conegut amics que m'han dit: Vicent, és que el que caldria és despolititzar la llengua, i això seria bàsicament un error, perquè realment si alguna cosa pot salvar la llengua és una política lingüística normalitzadora. Quins dos bàndols s'oposen respecte a la concepció del valencià dins d'un país valencià en futur? Ho veurem. Jo he posat dos etiquetes, no m'he basat en estudis sociolingüístics, sinó bàsicament en el que diuen, fan i fan els polítics, els ideòlegs, les persones representatives de cadascun d'estos dos corrents. Per exemple, d'ací al País Valencià jo diria que hi ha un corrent regionalista espanyolista que pensa, d'una banda, que el castellà és l'única llengua de l'Estat i que ha de ser al País Valencià l'única llengua de prestigi en tota l'activitat social. El valencià, per tant, ha de tindre un ús restringit i ha de servir, bàsicament, per a la comunicació familiar dels valencianoparlants, per a parlar de cultura popular, acudits, rondalles, contes, etc., i per a celebracions identitàries com les falles, un porrat, etc. Però sense eixir-les. Perquè el valencià, com que no és una llengua de cultura ni ha de ser una llengua de cultura, en conseqüència ha de ser un valencià, el que s'ha parlat tota la vida, un valencià rústec, dialectalitzat, castellanitzat i propi de les tasques del camp. Aprendre a usar-lo ha de ser un dret i no una obligació. A ningú, especialment a cap castellanoparlant, se l'ha d'obligar a aprendre i a usar una llengua com el valencià. El valencià i el català són llengües diferents. Alerta que són llengües diferents. No sigui cosa que algú pense que si hi ha tres àrees, com si Catalunya, el País Valencià i les Illes, constituïssin una àrea cultural, no tinguen mals pensaments i vulguin convertir aquest vessant cultural en una espècie d'aspiració política. Per tant, per dir-ho claríssimament, el castellà és la llengua de l'Estat i ha de configurar el projecte polític de la comunitat valenciana. Aquesta és la idea que tenim moltes persones. Podem refinar, diguem-ne, la descripció o el retrat, però bàsicament jo crec que aquesta és la idea de moltíssima gent i sobretot de certes capes altes de la societat i certes capes més baixes que al final s'emmirallen en les imatges que els envien des de dalt. Hi ha un altre corrent, jo anomenaria autonomista valencianista, que pensen que Espanya ha de ser un estat plurinacional i que el País Valencià, la llengua pròpia del País Valencià és el valencià i que encara ens estem preguntant per què el valencià català no està disponible en tot l'estat espanyol com a optativa en les universitats, instituts, etc. El valencià és d'ús general. Ha de convertir-se en la llengua bàsica de comunicació en tots els àmbits i per a totes les funcions socials, institucionals i mediàtiques. El valencià és una llengua de cultura. És una llengua amb recursos amplíssims, rica, complexa i amb una producció cultural, literària i científica exemplar. El valencià és la llengua de tots els valencians i el castellà és l'altra llengua cooficial. Tots tenim dret i obligació de conèixer-les i d'usar-les. El valencià, per tant, ha de ser prioritari dins del sistema educatiu. El valencià i català és una llengua. Això li proporciona la grandària necessària per a convertir-se en una llengua mitjana com hi ha d'altres a Europa. Per tant, el valencià ha de ser el factor de vertebració territorial del projecte polític i de la cohesió social al País Valencià. Com vegeu, són dues alternatives absolutament diferents que ens posen en una tessitura. L'opció regionalista espanyolista condemna el valencià a ser una llengua de segona,
una llengua minoritzada, una llengua que, com s'ha demostrat en els darrers 20 anys, es convertirà en una llengua en perill d'extinció, i hi ha una opció autonomista valencianista, ja no dic independentista, no vull que ningú s'espanti encara, però hi ha aquesta opció autonomista valencianista, que jo diria que en certa manera és l'opció en la que s'ha embrancat el govern actual, que pot parar el procés de davallada i començar a iniciar un procés de recuperació, de revitalització i normalització de la llengua al País Valencià. El problema és, realment per què ens hem d'esforçar tant? Per què hem de lluitar per el valencià? Per què ens hem d'escarrassar a fer-lo avançar, a parlar-lo i escriure'l cada vegada millor, a gaudir de la seva riquesa? A mi m'agradaria donar uns quants arguments. Sé que no són necessaris per a l'argumentació, però em va fer gràcia una vegada un company que va dir: tots tenim un cor, que hem de defensar el valencià, però al final no sabem per què, és que no tenim arguments. En dona alguns. Per exemple, com a valencians hem de reivindicar la nostra llengua perquè, en primer lloc, perquè és la nostra. Perquè és la nostra. Hi ha una qüestió que crec que l'antropologia ha deixat ben clara. L'ésser humà és l'única espècie en la naturalesa que naix, com si digueres, a mitjan fer. És a dir, l'ésser humà ha sigut capaç d'adaptar-se a tants contextos i a tants àmbits dins de l'escorça terrestre per una raó molt senzilla, perquè ha sigut capaç d'adaptar-se. I per què ha sabut adaptar-se? Perquè ha sigut, quan ha nascut, no ha estat construït totalment. No ha nascut com altres animals que als 15 dies ja són pràcticament, tenen totes les habilitats dels adults. L'ésser humà requereix una època, un temps especial, llarg, de socialització, però aquest espai de temps durant el qual es socialitza l'acaba de configurar dins de la cultura en què s'està socialitzant. Per tant, nosaltres no és que parlem només valencià, és que estem construïts a partir dels paràmetres culturals i lingüístics que el nostre valencià ens aporta. Per tant, és molt difícil canviar. Podem assumir altres identitats posteriors, però aquesta identitat interna, primària, no se la podrem llevar mai. Segona, és una estupidesa pensar que conèixer en profunditat la nostra llengua entrebanca la possibilitat de dominar el castellà de cap de les maneres. Al contrari, tota la psicolingüística moderna t'està dient que en realitat l'ésser humà naix amb tot de capacitats multilingües i els monolingües és com si els hagueren castrat, és a dir, que els han eliminat la possibilitat de tindre aquesta competència plurilingüe, aquesta multicompetència de què es parla en aquest moment, i per tant aprendre valencià des del principi facilita aprendre el castellà rapidíssimament. És més, si aquestes dues llengües s'aprenen ben prompte, ens permet ser bilingües primerencs. Què vol dir bilingües primerencs? Vol dir que podem tindre una competència en dues llengües des de benvenuts i aquesta competència bilingüe equilibrada ens permet gaudir d'uns avantatges absolutament increïbles. Avui dia tots els investigadors del món estan convençuts que les persones plurilingües tenen unes capacitats que de cap manera estan a disposició de la persona monolingüe. Per exemple, són més creatius, tenen una capacitat, per exemple, de control sobre les seues capacitats lingüístiques, dominen tenen estratègies per aprendre altres llengües, estratègies molt eficaces que es permet arribar
a una multicompetència i es permet resoldre situacions comunicatives utilitzant tots els recursos de les diferents llengües que tenen. Una persona plurilingüe és capaç d'entendre una llengua, un missatge en una llengua que no coneix, transferint habilitats de totes les llengües que coneix, buscant semblances i diferències i al final és capaç de donar un sentit al missatge. El que sí que s'ha investigat de manera claríssima és que una persona bilingüe en valencià i castellà és capaç d'aprendre una tercera llengua amb molta major facilitat que una persona monolingüe. Després, la persona bilingüe, una persona bilingüe equilibrada, una persona bilingüe o trilingüe o plurilingüe que tingui realment unes competències profundes, és capaç de veure la realitat, és capaç de veure el món des de perspectives distintes. Hi havia un lingüista francès que ho comparava a aquesta figura que teniu així, que no sé si la veieu. No sé si veieu una jove amb un mocador blanc en el cap o vegeu una velleta en una barbeta així punxeguda. Este lingüista parlava que el bilingüe té aquesta capacitat de veure el món des de perspectives distintes. Una vegada el veu des d'una de les llengües i una vegada el veu des d'una altra de les llengües. Sembla que no tinga res a veure, però fixeu-vos en una cosa. Imagineu-vos que sou una persona, que sou castellanoparlants, que sabeu, per exemple, viviu a Salamanca i sabeu que un cajón és una espècie de quadrat de fusta que pots, en el mercat el trobes ple de taronges i en un moble està encastrat en el moble i el pots estirar, posar coses dins i tancar. El teu concepte de cajón inclou els dos significats. Ho veus com una cosa indiferenciada. Però ara vens així al País Valencià i resulta que hables valencià i t'adones que així a un li diem caixó i a l'altre li diem calaix. Com a castellano parlant, la teua ment ja serà impossible d'ara endavant veure el teu concepte de cajón, veure-ho de la mateixa manera que l'havies vist abans de saber que aquest concepte es pot separar. Bé, per dir-ho claríssimament, és dir, hi ha mil raons per a ser plurilingüe i 1 milió de raons per a començar amb el valencià, que és la nostra llengua. Però clar, és dir, què podem fer nosaltres? És dir, com a ciutadans de a peu, és dir, què podem fer per a canviar la situació, per a capgirar-la? Des de la meva perspectiva, i sobretot des de la perspectiva de la sostenibilitat lingüística, des del convenciment que totes les llengües tenen dret a existir i a tindre el seu espai comunicatiu, per assegurar el futur del valencià necessitem primer una implicació personal. I això és el que diria jo a totes les persones i especialment als joves. Vol dir que tot el que puguem fer en valencià ho han de fer en valencià. És a dir, si ho pots fer en valencià no ho facis en castellà. Si ho pots fer en valencià no ho facis en anglès. I el valencià en totes les ocasions, utilitza'l sempre que puguis, per a llegir, per a escriure, com vaig al cine, si hi ha una pel·lícula en valencià que t'agrada, sigues consumidor d'obres de teatre en valencià, sigues lector en valencià, si hi ha un mitjà de comunicació en valencià, utilitza el mitjà de comunicació en valencià, etc. Però també has de tenir un compromís social, és a dir, un compromís cívic. És a dir, hi ha moltes associacions, falles, moros i cristians, és a dir, clubs esportius, etc. On vagis has d'aconseguir que la llengua d'ús normal en aquests llocs siga sempre el valencià. I després està la perspectiva política. Jo no he de dir a ningú a qui ha de votar, però sí que és de veres
també ho diu l'Església, per tant ho puc dir jo. És a dir, que hi ha opcions polítiques que realment defensen la nostra llengua i hi ha opcions polítiques que no, i nosaltres hem d'actuar en conseqüència. I bé, per acabar, us diré que el futur és nostre. I com diu el meu fill, que ningú es puga dir vergonya, cavallers, vergonya. Gràcies.